En un centre cultural ple a vessar, en Bobby Lewis i el seu cor de gospel van interpretar 16 cançons davant d'un públic amb ganes d'escoltar-los i gaudir-los. El gospel és un cant provinent dels espirituals negres, música de contrast i amb profundes bases religioses que els cantants van interpretar aportant-hi sentiment i passió. El concert, organitzat per Catalunya Alternativa, va portar des de Nova York el pastor protestant i la seva gent, que estan de gira solidària per casa nostra. El Bobby Lewis Gospel Choir ha vingut a Catalunya a fer una gira solidària. En el cas de Cardedeu, quan els van proposar la idea de venir i col·laborar amb el projecte de Lluïnes Solidàries, és que ni s'ho van pensar. Estaran 18 dies aquí a Catalunya i pràcticament, excepte dos dies, ahir i abans d'ahir, han estat concert diari. El director, en Bobby Lewis, ha arribat aquest matí i tot i el jet lag volia estar present. No? I la veritat és que ha sigut una benedicció, no? El fet de poder comptar amb ell i ja heu vist l'energia que transmet. No? Catalunya Alternativa és una entitat que realitza tasques de caire social i cultural per ajudar els més desafavorits. Dintre d'aquest àmbit han engegat la campanya Joguines Solidàries i en aquest context s'ha realitzat el concert per acudir dels cantants i també per recaptar fons per la campanya. Joguines Solidàries és una campanya a nivell de país però gestionada a nivell local. El concert d'aquesta nit s'organitza principalment per recollir fondos per ajudar els nens de la vila i nens de famílies en una situació de greu risc social. En el cas de les famílies de Cardedeu, el projecte s'ha organitzat juntament amb els serveis socials de l'Ajuntament, que és qui està atenent a famílies amb necessitats en l'àmbit social i econòmic. I a través de la iniciativa Joguines Solidàries el que volem és portar doncs, una mica d'alegria en aquestes dades nadalenques.